Hola, en aquest vídeo us parlaré de màrqueting digital. Com fer màrqueting digital per una raó bàsica que és per atreure persones a la nostra botiga online i aconseguir vendre'ls els nostres productes. I per començar hem d'entendre com funciona Google. Google el que fa és ordenar els webs de tot el món en funció del que la gent busca, és a dir, fa el que diem una indexació, és a dir, que tota la vostra botiga online està indexada per Google en diferents pàgines, depenent del número de productes que teniu en el vostre web. Imaginem que tenim una botiga online que té 20 productes diferents, més una pàgina de qui som, una pàgina de on estem i un mapa de localització. Això faria un total de 23 pàgines. Doncs aquestes 23 pàgines més la home, Google les té indexades i per ell cada una d'aquestes pàgines respon a una pregunta. Una pregunta és el que estic fent ara en aquest moment. Jo estic buscant, doncs això, on comprar patates. I el que fa Google és que em dona una sèrie de resultats. El que farà un usuari normalment és clicar en aquests resultats que veieu aquí. Aquests resultats que veieu aquí són el que coneixem com resultats SEO. Aquests resultats SEO es produeixen perquè es posicionen molt bé gràcies als continguts. Depenent dels continguts que pugem, es posicionaran millor. Aquí veieu Festa de la Patata. Si anem baixant, veiem un títol amb la paraula clau, la patata. Aquí al costat, un altre títol, paraula clau, patata. Si entrem als continguts, seguim veient patata. I si us fixeu en les imatges, estan nomenades amb la paraula clau, patata. Ara ens anem aquí, aquí hi ha enllaços que també inclouen les paraules patates, patates, patates. Si entrem a productes, més patates. I aquí, la patata de Prades. I anirem veient que tot el rato es va repetint patata, patates. No es tracta tant de repetir una paraula moltes vegades, que també és important, com de tenir molts continguts que incorporin aquesta paraula o les paraules per les que ens volem posicionar. És més complexa quan tens un e-commerce gran, és més complexa quan tens un e-commerce gran i on tindràs molts productes amb moltes denominacions diferents. Aleshores, el que has de decidir és per quines t'interessa estar i per quines t'és igual estar o no estar. Per exemple, coses com tenir un blog funciona. Funciona tenir les paraules claus en els títols. Funciona tenir enllaços que et portin a altres llocs del web on també s'utilitzen les paraules clau. Hi ha molts factors que fan que una pàgina estigui ben posicionada a Google, però probablement un dels més importants sigui que Google sigui capaç d'entendre que el teu web o el teu e-commerce parla d'algú concret. I el segon seria que aconseguissis enllaços. La publicitat en si mateixa, de la que parlarem més endavant, no millora el posicionament de les webs. L'altra manera és aquests resultats que veieu aquí dalt. Aquests resultats són resultats de publicitat, del que diem Google Ads. Són campanyes per comprar posicionament a Google, que ho compres perquè posa Google el que fa és posar d'acord les cerques, que és això d'aquí dalt, amb l'anunciant. Tot aquest trànsit normalment té un avantatge i és que el pagues per clic, és a dir, només pagues per les persones que visiten. No pagues per les vegades que surts, que és la manera en què tradicionalment comprem qualsevol altre suport publicitari. Com a exemple, agafo una campanya d'un client meu, és una escola, i aquí es veu el resum de la campanya. Els clics que hem aconseguit, el percentatge de clics sobre el total de vegades que l'anunci ha sortit, com heu vist en l'exemple anterior, i la mitjana que hem pagat per cada clic que s'ha fet. Aleshores, el que podem fer
és agrupar els anuncis. Per exemple, en aquest cas està per etapes escolars, doncs en el vostre cas vindria a ser per tipologies de producte, per exemple. I dintre de cada un d'aquestes agrupacions tindríem els anuncis. En aquest cas hi ha tres anuncis. Aprofitem per utilitzar diferents textos de tal manera que podem anar provant quins donen millor resultat. En aquest cas veieu que aquest d'aquí dalt és el que millor resultat ha donat. I aquesta és una part automàtica, és a dir, deixes que Google decideixi dels tres anuncis quin és el que més clics genera. En aquest cas ens ha costat 14 cèntims cada clic i aquest últim d'aquí, que és el que pitjor ha funcionat, ens ha costat 25. I per cada anunci hi ha una sèrie de paraules. Aquestes són les paraules que nosaltres hem precomprat per aquest grup d'anuncis que hem vist abans. I la lògica és la mateixa. Algunes paraules igual no donen cap resultat i altres sí. El que farà Google, depenent del volum total d'inversió que teniu, és concentrar-ho en unes poquetes paraules. A major nivell d'inversió, més paraules pots comprar. El cost promig és molt variable, però un cost promig habitual estaria al voltant entre els 30 i els 50 cèntims d'euro. Després hi ha paraules que es busquen molt i que hi ha molta competència de molta gent fent campanya que poden arribar a costar 3, 4, 5 o 6 euros al clic. Una altra cosa que et permet Google és definir o utilitzar audiències. Hi ha alguns públics predefinits, agrupen a usuaris anònims en funció de les cerques que ells fan. Google també et va proposant, a mesura que va passant la campanya, noves paraules que representen cerques diferents que fan les persones. Tu podries pensar que la cerca era comprar patates i potser la gent el que busca és patates de no sé què. I per tant tu decidiràs si vols afegir o no vols afegir. En aquest cas jo he afegit aquesta, per exemple, però aquestes hem decidit no afegir-les. Bé, ja tenim les dues primeres maneres d'aconseguir trànsit a la nostra web o a la nostra botiga online, per posicionament natural, és a dir, perquè responem bé a les preguntes que fa la gent quan busca un producte, i la segona, perquè hem comprat campanyes del que diem Google Ads. La tercera manera és fer campanyes de publicitat del que diem display, que són els banners que ja coneixeu. Aquests banners es poden comprar via Google també. Google també té, diguem-ne, un estoc d'altres webs que venen a la seva publicitat i altres fer publicitat a les xarxes socials. Doncs podria ser Facebook, aquest tipus d'anunci, o podria ser Instagram o Twitter, que tots venen publicitat. La quarta manera són xarxes socials. És una manera de generar trànsit que necessita molta paciència i molt de temps. No aconseguireu trànsit demà. Així com les altres que us he explicat són raonablement ràpides, especialment publicitat display i Google Ads, aquesta és més lenta. Per tant, t'has de crear un perfil i l'has de mantenir tots els dies. Si no el mantens, aquest perfil no creix. Què vol dir no creix? No aconsegueix seguidors. Seguidors és tot aquell el que Facebook anomena fans. I fins que no tens una massa crítica potent de fans, no comences a veure que la gent et ve a visitar el teu web i et compra. Però l'avantatge de les xarxes socials és que és gent que et segueix i els hi pots fer ofertes o els hi pots presentar nous productes. La cinquena manera és que si has aconseguit vendre-li a algú, tens la seva adreça de correu i per tant el que pots fer és fer el que diem màrqueting directe, que vol dir jo agafaré les adreces i cada X temps a la gent que ja m'ha comprat li enviaré noves ofertes, li enviaré informació sobre el que pot trobar a la comarca o li enviaré informació de receptes i li enviaré coses que amb el que intento és que ells pensin sempre abans de comprar una altra vegada un producte similar, pensin en mi i no pensin en la meva competència. Per resumir una miqueta, quins serien els punts claus a l'hora de posar una estratègia de màrqueting digital en marxa,
Jo us diria que comenceu primer per definir a qui li voleu vendre. És el que en màrqueting diem el nostre públic objectiu o el target. És molt important saber com és la persona que em compra. Aquesta persona que us compra té una manera de buscar les coses. Doncs quan tens clar qui és el que et compra i com buscar les coses, és més fàcil després que puguis fer una bona estratègia digital. Normalment el que és millor és tenir diverses estratègies diferents i no apostar-ho tot només a una. Però, òbviament, hi ha gent que no té suficients recursos i només pot fer, per exemple, xarxes socials. Bé, espero que us hagi agradat aquesta videopíndola i ens veiem a la següent. Moltes gràcies.